havia una vegada 4 herois que es deien Rei Bàrbaro, Electric Ball, Super XXL i Suprect. Van a la muntanya i es van trobar una cova d'un drac. ¡Ey, al tanto que ens tira todo! Tranquil, rei bàrbaro, el matarem. Sí, el matarem al drac. Farem una trampa. Tinc una idea, podem fer un forat i després posarem fulles. Però pot ser que el drac es vagi volant. Posarem una xarxa perquè no se'n vagi volant. Segurament el drac tirarà foc a la xarxa i la trencarà l'electricitat i així es desmaiarà. I el drac va caure a la trampa i es va desmaiar. I tots li van donar electricitat i va a viure i llavors va dir al drac: no ataquis als ciutadans. I no ho va fer mai més. We'll be right back.